aquí la botifarra d'ou guanyadora del primer premi del concurs de botifarres d'ou de Catalunya. Ja fa uns anys que estem treballant amb un obrador que és de Escala Estavet, de l'Ordal Subirats, i ell és qui presenta aquest producte a concurs. Nosaltres estem treballant amb ells des de fa uns 10 anys i la confiança dipositada tant amb ell com amb nosaltres ens dona a poder tenir el millor gènere i la millor qualitat pels nostres clients. La tradició de la botifarra d'ou ve de que a les cases abans es mataven els porcs i quan arribava la Quaresma es deixava de menjar carn i productes d'aquesta intensitat. Aleshores els xarcuters van començar a fer a les cases i van començar a fer les botifarres d'ou, que és un producte molt més seleccionat que una botifarra normal. I això, treballat amb productes naturals, amb receptes tradicionals, dona el producte que ens ha donat avui en dia.